Blanca recorda la seva vida i la dels seus veïns mentre passeja en un viatge pel temps a través del barri jueu de Tortosa. I ho fa cantant, evocant els bons i mals moments de la comunitat jueva, la seua, a finals del segle XV, just abans de ser expulsats de la ciutat i el país. Si vam fer això amb el nostre estimat cementeri o part d'este cementeri, què serà ara que marxem? Blanca és un personatge fictici que engloba moltes de les històries viscudes al Call. I ara és també una nova acompanyant per a tots aquells visitants que vulguin conèixer els carrerons estrets i les històries mig oblidades d'un barri amb molta història. Les dones, quan van venir a visitar. Vaig pensar que a partir del cant se podia transmetre el que seria l'essència del call, no? I llavors, per això vaig voler començar a treballar en cançons sefardís que sobretot són aquestes cançons les que transmeten aquesta essència, no? I a partir d'un personatge com el que és el personatge de Blanca i parlant sobre la seva infantesa, sobre la seva joventut, podia parlar una miqueta també sobre les costums dels jueus que van viure aquí també fa ja molts anys, no? Però que són unes tradicions que s'han mantingut fins als nostres dies. Les visites van dirigides a un turisme cultural i familiar. Es podran començar a gaudir a partir d'aquest diumenge al migdia. Per 3 euros s'oferirà història, interpretació i cant en un recorregut de menys d'una hora pels mons de l'antic barri jueu tortosí.